Senyor Esteve. Bé, tinc poquet, avisa. Un prec. Ja van 4 vegades les que darrerament el camió del plàstic, li vaig comentar al regidor verbalment, però per a que quede constància, aparta les valles, ara que les han aconseguit la tranquil·litat en el Bix Verbàs, aparta les valles i a les 9 en punt del matí passa el camió per a recollir el plàstic. Ja no és que passe, que aparte les valles i que passe, és que damunt els empleats, quan els pares es diuen alguna cosa, els pares, els empleats se posen xulos i contesten als pares que es criden l'atenció, que ells estan treballant. Ells diuen, que nosaltres estem treballant. I els mestres diuen, canvieu l'horari d'entrar a l'escola. Es diuen els empleats del camió. Diuen, en vez d'entrar a les 9, entreu a les 9:15. Jo penso que caldria, jo li prego al regidor que es retinga, si això és així perquè és així, està passant, que es retinga el pagament de l'import d'alguna de les factures fins que canvien l'horari i els mòduls. I així, pues, a veure si fan cas. Després una pregunta. Segons un veí del carrer Sant Joan, els arbres ornamentals que hi ha davant de l'estadi Pepe Claramunt, tots ixos, durant els mesos de juliol i agost no es van regar ni un sol dia. Es regava ell, em va dir, perquè sabia on estava la claueta i obria el pas i ho regava. Aleshores ja sabem que el personal normalment sol estar de vacances, de la brigada, alguns de vacances, però a veure de quina manera, com això simplement ja no se reguen a mà, sinó que va per goteig, pues a veure si això se podia ficar solució, perquè els arbres tenen que veure, i més en l'estiu. Després un prec. Normalment, quan es celebren les festes de l'agrupació de penyes, solen ser 2 caps de setmana. M'han dit els veïns d'allí, sobretot els comerços de la rodalia, que es prohibís estacionar en el pàrquing de l'antiga Renfe durant tota la setmana. I el que demanen és que se prohibís estacionar divendres, dissabte i diumenge, que és quan solen estar els actes, però que de dilluns a dijous, inclusiu, se puga aparcar. Això m'han dit que no se pot entrar al pàrquing, que estan les plaques de prohibit aparcar i que s'ha demanat durant moltíssim temps però que no es fan cas mai. Després, i per últim, prec i pregunta. En el ple del passat 27 de maig presentàvem un prec i una pregunta pel mateix assumpte, el dels clots en els carrers del nostre poble. El passat mes d'agost, una dona quasi es trencava el genoll en tornar per la nit un acte de festiu en un clot que hi ha encara en el carrer Maria Amigó, en creuament amb la travessera de l'Escorxador, és a dir, entre el Mercat i Ca Víctor el Carrero. L'alcaldessa em va cridar per telèfon instantani i me recorda, és així, això? Encara està avui. Avui, dia 25, encara està el clot igual. No sé si sola, sinó que fa una setmana una altra dona, que hi ha un altre bac, en un clot que hi ha al carrer Vicent Valero, és a dir, davant, més o menys, de l'antiga Tasca la Brassa, davant de l'òptica, també, i aleshores està esperant a veure les seqüeles ja també per portar la documentació i exigir els danys i prejudicis que li ha causat el BAC. Aleshores, la pregunta és, per a quan van arreglar-ho? Vale? Gràcies. Ja està. De res, senyor Esteve. Senyora Conesa.